Bona tarda, som 4 alumnes de l'Escola Sant Jordi. Jo sóc l'Eleni. Jo sóc l'Alma. Jo sóc la Irina. I jo sóc l'Abril. Avui us volem fer un programa on parlarem de molts temes. Per començar, us explicarem algunes coses sobre els esports. Practiqueu algun esport vosaltres? Sí, jo practico teles, que és un esport on hi ha unes teles que has de pujar a sobre i fas figures a dalt. Jo faig vòlei a caldetes. I jo faig vòlei i pàdel. El vòlei el vaig començar fa uns 3 mesos. El pàdel el vaig començar fa almenys un any. Doncs jo faig patinatge i practico cada dia, inclús alguns dissabtes. Carai, cada dia és com un esport professional. Sí, el patinatge sobre rodes no és un esport olímpic, però el patinatge sobre gel, sí. I parlant d'esports olímpics, sabeu què són els 5 anells de les Olimpiades? No, jo no ho sé. Jo tampoc. Jo tampoc. Els 5 anells olímpics representen la unió dels 5 continents. Com ja sabeu, són Àfrica, Amèrica, Àsia, Europa i Oceania. Estan entrellaçats per simbolitzar la unió dels atletes del món. Que interessant, no ho sabia. I sabeu quins són els colors dels anells? Els colors dels anells són el blau, el groc, el negre, el verd i el vermell. I Alma, els colors també tenen algun significat? Sí, els van triar perquè juntament amb el blanc de fons, les banderes de tots els continents del món tenen algun color d'aquests almenys, no sé. Sabeu quins esports es juguen a Sant Vicenç de Montalt? Jo sí, però no et sabria dir tots els esports. Jo, Abril, no sé quins esports es juguen. Mireu, a Sant Vicenç de Montalt es juguen aquests esports. Patinatge, futbol, bàsquet, gimnàstica, pump track i skatepark. Sí, jo un dia vaig anar a l'skatepark, però també hi ha judo i futbol sala. I parlant d'esports, sabeu quin és l'esport més vist per la tele? Jo crec que és el bàsquet. Jo no ho sé. Jo crec que és el futbol. Sí, efectivament, l'esport més vist per la tele és el futbol. I per sort, ara es veuen més esports femenins per la tele. Parlant de televisió, sabeu que al Maresme es fan molts rodatges de pel·lícules i sèries? No, que es grava al poble. Sant Vicenç de Montalt és el líder de rodatges a l'any. Ha fet algunes pel·lícules com La Roca, una pel·lícula feta a Sant Vicenç de Montalt el 1996, està dirigida per Michael Bay. Algunes escenes es van fer a Sant Vicenç perquè necessitaven un ambient del Mediterrani. Crec que aquesta pel·lícula encara no és per nosaltres. Sí, exacte, aquesta pel·lícula és per més de 18 anys. Ola de Crímenes és una altra pel·lícula. Està dirigida per Gerardo Herrero i aquesta comèdia es va fer el 2018. Diverses escenes es van fer a Sant Vicenç perquè la seva tranquil·litat és molt bona per a aquest llargmetratge. Aquesta tampoc l'hem vist nosaltres. No. Verònica, un llargmetratge de terror dirigit per Paco Plaza. Aquesta pel·lícula està basada en fets reals dels més impactants. Aquesta pel·lícula la vaig començar a veure tot i que és de terror, però no me'n recordo. A mi és que el gènere de terror m'encanta. A mi no m'agrada gens, prefereixo la fantasia. Jo odio el terror totalment, prefereixo la comèdia. A mi el terror no m'agrada, però a vegades alguna pel·lícula de por sí que he vist. Es veu que sóc l'única. El Parc dels Germans Gabrielistes o les cases senyorials del nucli antic són espais que van molt bé per gravar i s'han aprofitat per fer algunes produccions internacionals. Vosaltres sabíeu que el Maresme ha fet uns 300 rodatges? 300 rodatges? Són molts. Ja. Doncs així és, com he dit al principi, Maresme és el líder de rodatges de l'any. I saps quina és la sèrie o pel·lícula més recent de Sant Vicenç de Montalt? Esclar, Alma, és Regreso a les Sabines. És una molt coneguda. Fa un any i poc que s'ha estrenat. La podeu mirar en Disney. I quins actors o actrius hi participen? Us dic alguns noms. Andrés Belencosa, Celia Freijerio, Olivia Molina, Ángela Molina, Natàlia Sánchez, entre d'altres. Aquests actors i actrius no els conec massa jo. Jo conec molt més els actors i actrius de Harry Potter. Hi ha una altra pel·lícula catalana que es diu Criatura, que és una de les més conegudes feta al Maresme. Està dirigida per Clara Lago i Carmen Maura i està feta a Sant Vicenç de Montalt. La Clara Lago és una de les actrius de la pel·lícula Ocho apellidos vascos. És una pel·li molt divertida. Parlant de pel·lícules i pantalles, sabeu que si ets menor de 12 anys no és recomanat tenir mòbil? El president del govern va anunciar que a Espanya es prohibirà l'accés a les xarxes socials als menors de 16 anys.
Però encara no està clar si es prohibirà o no. Sí, ma mare em va dir que es anava a prohibir, però encara no ho han prohibit. Els nens i nenes no haurien de mirar tant les pantalles, perquè no és bo per als ulls ni per la salut. També pot provocar moltes dificultats per concentrar-te. Els nens i nenes haurien de sortir a fora com a mínim 1 hora al dia per obtenir els beneficis del moviment, l'aire fresc i la vitamina D. Sí, estic totalment d'acord. És molt important passar els dies fora de casa, no tot el dia assegut i asseguda en el sofà ja mirant una pel·li. Pels nens i nenes menors de 2 anys es recomana evitar l'ús de pantalles, excepte per videotrucades, com per parlar amb familiars o amics. El cervell dels nadons i nens petits necessita interacció física i emocional directa per al seu desenvolupament saludable. Estic totalment d'acord. Sí. Així que ja ho sabeu, si teniu nens i nenes així de petits al vostre voltant, cal evitar que mirin les pantalles. Dels 2 a 5 anys, si els nens i nenes utilitzen pantalles, es recomana limitar l'ús a 1 hora al dia, amb contingut educatiu i de qualitat. És important que els pares, mares o cuidadors dels nens petits supervisin el que veuen. Si utilitzen la pantalla, sempre és millor al costat d'una persona adulta. A mi em van prohibir mirar YouTube perquè mirava coses que no són per la meva edat. A més, hem de tenir en compte que mirar vídeos enganxa molt. Sí. Dels 6 a 18 anys, que és la nostra franja d'edat, es recomana mantenir un temps d'ús de les pantalles equilibrat amb altres activitats, jocs físics, lectura, etc. És a dir, anar combinant diferents activitats. Sí. L'ideal és que els nens i nenes tinguin un horari fix i no es permeti l'ús excessiu de pantalles, sobretot abans de dormir. La nostra recomanació pels nens i nenes de la nostra edat és que juguin més entre ells i elles, jugar més plegats i no mirar tant les pantalles. A la nostra escola a vegades ens han fet xerrades sobre l'ús de les pantalles. Tot i que a la nostra escola fem diferents activitats amb ordinadors. Cal utilitzar-los només quan toca. La nostra escola és escola verda. Sabeu per què? No. Digue'ns. Digue'ns. Doncs mira, per poder ser escola verda, des de la Generalitat de Catalunya existeix un programa que es diu Xarxa Escoles Verdes. Les escoles que en formen part volem incorporar els valors de sostenibilitat, com les 3 R's, no gastar llum, evitar el paper de plata, coses així. Abril, què vol dir les 3 R's? Sí, què vol dir? Vol dir reutilitzar, reciclar i reduir. Això és molt interessant. I què més es té en compte en ser una escola verda? Les escoles verdes, com la nostra, volen tenir en compte aprenentatges relacionats amb l'ecologia, realitzar accions per reduir l'impacte ambiental, que els alumnes participem decidint accions per millorar el nostre medi ambient i relacionar-nos amb altres escoles per millorar el nostre entorn. I ens pots explicar accions específiques que es facin a la nostra escola? Doncs des de l'Escola Sant Jordi es realitzen una sèrie de propostes amb tot l'alumnat. Us en dic algunes. Fem xerrades sobre l'alimentació saludable, ens expliquen quins aliments són saludables i quins no, quins aliments podem menjar diverses vegades i quins només de tant en tant, com escollir diferents àpats tant per dinar com per sopar. És molt important menjar bé. Sí, tens tota la raó. També tenim un hort, on depenent de la temporada plantem i fem créixer diferents aliments, que després alguns ens emportem a casa. Alguna de vosaltres té un hort a casa seva? Mira, Abril, el meu pare i la meva mare volien fer un hort, però crec que al final no ho farem, perquè quan volíem fer l'hort han plantat moltes plantes. Sí, jo quan anava a l'escola sot del camp tenia un hort al costat de casa i el dirigia la meva mare, el meu germà, el meu pare i jo, encara que el dirigia molt més la meva mare. El vam tancar perquè no el feien servir molt i les plantes es podrien. Jo, quan vivia a Argentina, en tenia un. La meva àvia no té un hort exactament, però té moltes plantes. Sí, la meva àvia també. A l'escola també tenim un hospital de plantes, on rescatem i salvem plantes. Això ho fèiem fa un temps, però ara la veritat és que ja no en salvem tantes. Potser ho podríem tornar a fer, perquè era una bona idea intentar salvar les plantes que estaven malament. Mira, jo no ho sabia perquè sóc nova en aquest col·le. Sí. Disposem d'una compostadora on amb les restes vegetals i d'aliments se'n fa compost per adobar l'hort. Des de l'escola se'ns anima a portar fruita per esmorzar
tots els dimecres i no ens recomanen portar bruixeria industrial ni llaminadures. També ens recomanen portar l'esmorzar dins d'una carmanyola i que no ho portem en paper de plata. I hi ha uns alumnes de cada aula que s'anomenen delegats verds, Sí, jo sóc delegada verda. que s'encarreguen de tancar els llums quan no els necessitem, de que llancem les restes de l'esmorzar al contenidor correcte, de que intentem fer servir el paper que es pot reutilitzar. Sí, l'última vegada que vam fer la reunió de delegats i delegades verdes ens van donar com uns taps així petitons que posava el curs que érem i cada dia abans d'anar al pati si algú portava paper de plata el teníem que embolicar amb el tap i al final, a la pròxima reunió que fem, la classe que menys paper de plata tingui o directament que no tingui serà com el que guanyi i el que tingui més són els que perdran. Bé, doncs, fins aquí el nostre programa. Avui us hem parlat de molts temes diferents. Els esports, les pel·lícules, l'ús de les pantalles, coses que fem a l'escola. Esperem que us hagi semblat interessant. Adeu, esperem que us hagi agradat. Adeu! Doncs com hem escoltat al principi, tenim a l'estudi a la Irina, la Leni, l'Abril i l'Alma. Bon dia, a les 4. Bon dia! Com ho heu vist això? Us heu sentit bé? Us ha agradat? Estàveu nervioses? Una mica nervioses. Molt poquet, però una mica. Jo, a veure, és que tampoc m'he posat molt nerviosa, però ha sigut una mica com m'ha passat superràpid. És que passa ràpid, eh? Nosaltres aquí fem entrevistes de mitja horeta i normalment els convidats a la que s'acaba la mitja hora diuen ja està, ja s'ha acabat. Quan tu passes bé, passa ràpid. Heu parlat d'uns quants temes i ho comentàveu, d'esports, de pel·lícules, d'ús de pantalles, coses que feu a l'escola. Parlarem una miqueta durant uns minuts d'aquests temes. Primer, l'ús de les pantalles, que m'ha semblat molt interessant i més amb la vostra edat. No sé quin és el vostre ús de pantalles, no sé si durant el dia teniu accés a les pantalles, com ho porteu? Mira, jo és que, com ja he dit al principi, tots els dies estic fent patinatge. Només divendres i alguns dimecres miro una mica la tele, però ja està, o sigui, no puc. I després els diumenges mirem una pel·li després de dinar. I les altres? Quin ús de pantalles teniu durant el dia o la setmana? Jo primer faig els deures o vaig a fer l'esport o l'extraescolar que em toca i després, si em dóna temps, miro 15 i a vegades tinc temps, però bueno, no sempre perquè a vegades quedo amb les amigues a l'skatepark, com l'altra vegada va dir l'Olivia, que quedava amb la Noa i amb altres nenes. I us agrada més, entenc, sortir fora i estar al carrer amb les amigues que no estar a casa amb les pantalles? Sí, perquè jo a casa m'avorreixo molt. Si no estic fent una manualitat o alguna cosa, m'avorreixo un muntó. Doncs sí, m'agrada, que us agradi sortir al carrer i prendre l'aire fresc, que és el millor que hi ha. També heu parlat de sostenibilitat a l'escola, feu moltes coses. A l'escola sabem que ho feu, a casa també ho feu? Sou vosaltres qui ensenya als pares com s'han de reciclar, com s'han de fer servir les coses? Les que no han parlat encara. La meva mare vol reciclar bastant. Té com una bossa de plàstic, una bossa de cartró i la paperera normal, i una és de plàstic, una és de cartró i l'altra de restes. Tens que posar ja... La meva mare també recicla molt i tot això, i també té de cartró, de paper també, i una altra de plàstic. I si no recicléssim, què creieu que acabaria passant al llarg dels anys? És que jo no m'imagino. Explotaria la Terra, seria el fi del món. Bueno, hi ha una pel·lícula que va d'això, que es diu No mires arriba, que es fa reflexionar de tipus com els humans cuidem el món, perquè va de que cuidem tan malament el món que ve un meteorit d'uns 10 quilòmetres i cau en tota la Terra. I a mi i a la meva àvia ens va
fer reflexionar molt sobre com cuidem la Terra. Es nota que t'agraden molt les pel·lícules, eh? Li agraden les pel·lícules. Doncs teniu les idees molt clares i així m'agrada, i espero que a qualsevol persona que veieu que fa les coses malament els hi pugueu dir, pugueu ensenyar com es fan tots aquests temes, i si no, la gent que recuperi aquesta entrevista, que la tindran al YouTube penjada, i els ensenyeu com es fan les coses. Moltes gràcies a les 4 per venir. Ara ja podreu compartir aquest vídeo amb els amics, amb la família, posar-ho a la tele, veure-us, i segurament a tothom li agradarà. I moltes gràcies per les curiositats que ens heu portat aquí. Ens veiem a la següent, que torneu aquí als estudis. Moltes gràcies. Adéu. Adéu! La banda sonora del Maresme és 3 Viles Mèdia. 3 Viles Mèdia Ràdio. Maresme 107.4 FM. 3vilesmedia.cat